Si entrem a la definició de manual del que és agorafòbia, és literalment por als espais oberts. Es caracteritza per aquesta ansietat que es produeix quan ens trobem en llocs on és difícil escapar o no podem obtindre ajuda. En definitiva, quan perdem el control. En conseqüència, es dona una evitació quasi permanent de totes aquelles circumstàncies que abans ens resultaven normals. Circumstàncies com anar a treballar, agafar el cotxe, el tren, el metro, l'autobús o inclús el fet d'eixir de casa. Dificultad para respirar. Estoy hablando de agorafobia. Las víctimas desarrollan un miedo irracional al exterior. El pánico es global. Ara ens hem acostumat a estar a casa, que és un lloc còmode, és un lloc reduït, i el que se podria anomenar una nova zona de confort. Una nova zona de confort on he dit està tot controlat. De sobte, afrontar aquestes circumstàncies on qualsevol cosa o qualsevol circumstància se'ns pot eixir del control ens provoca una situació d'ansietat i estrès que pot derivar en una agorafòbia. Però fora del concepte literal que hem dit d'agorafòbia, l'agorafòbia seria més bé por a la por. Por a evitar aquestes circumstàncies on es pot disparar la por a la situació i començar a tindre des de símptomes d'ansietat fins a un atac de pànic. En un punt final de les situacions que evitem es troba l'atac de pànic, i l'atac de pànic té dues conseqüències finals que són les que més por ens provoquen. En el primer lloc estaria la por a la mort, el que aquest atac de pànic derive en un desmai i ja no puguem recuperar-nos mai, i la segona de les conseqüències que més por tenim és la pròpia vergonya, la por a que ens veig algú en una situació de debilitat o en una situació en què es trobem dependents d'una persona externa que ens pugui ajudar a recuperar-nos. I quins són els símptomes que podem experimentar quan estem afrontant aquestes situacions que es causen por? Palpitacions, sudoració, tremolors, sensació d'ofegament o falta d'aire, sensació d'atragantar-se o pressió al pit, angoixa, mareig, malestar, sensació de realitat o despersonalització, que és una sensació com si estiguérem abandonant el nostre propi cos i veiem la circumstància de forma estranya o amb uns ulls distorsionats, por a perdre el control o tornar-se boig, i per últim la por a la mort. I don't want these here. Would you be more comfortable looking at them downtown? I don't want to see these here. Well, I'll drive you if you prefer. Andy. Andy! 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 All right, it's okay. Breathe, I'm here. Breathe. Should we call the paramedics? No. Just a good old-fashioned panic attack. Dintre de les possibles solucions a les que podem agafar-nos, sempre dependrà del cas particular, així anem a fer una generalització i vaig explicar alguns mètodes que es poden ser útils per a poder afrontar aquesta agorafòbia. Una d'elles seria exposar-se gradualment i sempre amb una persona de confiança que ens pugui acompanyar en aquests primers moments. Una segona seria utilitzar com un objecte que ens servisca d'anclatge a casa, a aquesta zona on ens sentim còmodes, i ens puga sentir que encara que estem a l'exterior tenim un lligam a casa, com per exemple pot ser des d'una pulsera que ens recorda a la nostra àvia, que era una persona molt forta, o al nostre avi, un mocador, per exemple, o inclús algun amulet que tinguem que s'hagi regalat un amic, o algun anell. Molts objectes poden ser aquells que ens poden servir de lligam a casa i ens puguen fer sentir còmodes si toquem o percibim que aquest objecte està a prop, perquè ens recorda aquesta comoditat o aquesta seguretat que tenim a casa. Una altra tècnica podria ser la d'imaginar una persona a la que li tinguem una certa admiració per la seva forma de ser o per la seva conducta i imaginem que en aquesta situació on se'ns està provocant un atac de pànic, de sobte nosaltres no estem i som substituïts per aquesta persona. Imaginar com actuaria aquesta persona ens pot servir per sentir una certa confiança de que aquesta persona que admirem podria afrontar aquesta situació sense cap tipus de problema. Una altra tècnica seria la de marcar-nos objectius graduals que en un primer moment siguin assequibles, que ens permeten, per exemple, marcar l'objectiu d'anar fins al cantó del carrer on vivim
Un segon objectiu pot ser la tasca quotidiana d'anar a comprar el pa al forn que tenim a prop i anar ampliant els objectius a poc fins que anem sentint-nos còmodes en aquestes circumstàncies que anem marcant-nos. Anem a entrar ara en aquests casos on trobem gent que ja patia anteriorment d'agorafòbia o ansietat, en algun moment, no té per què ser anteriorment a aquesta crisi, o inclús ara s'ha vist en una circumstància que torna a normalitat li resulta una part massa dura per a afrontar. En aquests casos entraríem en un estudi més a fons i entraríem a analitzar més el pensament i com funciona aquest inconscient que està provocant aquests sentiments que li impedeixen dur una vida normal. Com funcionaria això? Nosaltres tenim que tindre en compte que davant d'una circumstància que anem a anomenar B, que seria eixir al carrer, primer es produeix un pensament A, que seria vaig a eixir al carrer. Això seria una circumstància normal. Jo pense que vaig a eixir al carrer, isc i actuo amb normalitat. Però així s'està produint algun tipus d'interferència entre mitges. Jo pense vaig a eixir al carrer, però abans d'arribar a la circumstància on jo ja he eixit al carrer, es produeix una sèrie de símptomes, com pot ser començar a patir de sudoració, de marejos, tots els símptomes que havíem anomenat abans. Però hem de recordar també que tots aquests símptomes no són el problema. Si ens centrem en els símptomes, no anem a solucionar el problema, anem com a tapar aquest problema per a poder més o menys actuar, però aquesta por no va desaparèixer. Aleshores, ja que tindrem en compte que aquests símptomes són la resposta que té el cos a l'ansietat que li produeix aquesta circumstància. Si jo, per exemple, tinc d'anar i agafar el cotxe i això ja m'està provocant una por i estic fent una anticipació negativa i està produint-me una ansietat, evidentment el meu cos el que vol és fugir d'aquesta circumstància. Nosaltres volem fugir d'aquesta circumstància. Però així tot, com tenim una obligació d'afrontar-la igualment perquè tenim que anar a treballar, per exemple, el cos, la resposta que troba per aliviar aquesta ansietat és provocar-nos una sèrie de símptomes. Per tal de que nosaltres, al veure en aquests símptomes, pensem que anem a morir-nos o pensem que anem a desmaiar-nos, comencem a marejar-nos i ho comencem a passar tan mal que la solució que adoptem és tornar a casa. I per tant, aquesta ansietat es torna a reduir. És una interpretació simplista i molt generalitzada. Evidentment, hi haurien pensaments que se mos escapen i hi haurien parts de l'inconscient d'aquesta persona, de l'estructura cognitiva, que hauríem d'analitzar més a fons per entendre com s'ha arribat a aquesta conseqüència. Evidentment, no és una tasca fàcil i hi hauria que tractar-la a la consulta. Sempre el meu consell és que en aquests casos, on els mètodes més simples no vos han servit o aquestes tècniques que vos he comunicat com un exemple les heu aplicat i no vos han pogut arribar a servir per tal de funcionar com abans, vos recomane acudir a l'especialista. Per últim, vull recomanar-vos dues pel·lícules que tracten sobre el tema de l'agorafòbia, encara que no és el fil conductor de la pel·lícula, però podeu veure com aquesta persona afronta aquesta situació. Una d'elles és Copycat, dels anys 90, amb Sigourney Weaver com a protagonista. Una altra pel·lícula que volia recomanar-vos seria una pel·li espanyola de fa pocs anys que es titula Últimos días. I fins així el que volia explicar-vos sobre l'agorafòbia potser és el mal que ve, perquè ara ens hem acostumat a una zona de confort reduïda on tot està sota el nostre control i de sobte ara tenim que afrontar una circumstància on res està baix el nostre control. Inclús les circumstàncies que ens anem a trobar no són les mateixes que teníem immediatament abans que passara aquesta crisi.